Un escut social format per 25 mesures i dotat amb 200 milions d'euros per ajudar el gruix de la població a fer front a la pujada de preus i el cost de la vida. Ha estat el primer gran anunci de la presidenta Armengol. La pràctica totalitat d'aquest pla de xoc arribarà almenys al 80% de la població, donant suport a les famílies que declarin menys de 52.800 euros d'ingressos conjuntament i a les persones amb menys de 33.000 euros de renda individual. Els desocupats i fixos discontinus sense prestació rebran durant el primer trimestre de l'any que ve un complement econòmic de 600 euros, 200 euros al mes. Els que disposin de prestació rebran 100 euros cada mes. No tributaran en la pròxima declaració de la renda. Per contrarrestar així l'efecte de la inflació prevista, perquè aquest govern mai no permetrà que qui fa feina de valent pagui la factura de cap crisi. Es crearà un ajut de 200 euros per alumne per afrontar despeses educatives, a més de beques menjador per l'etapa secundària. També es contempla el retorn de taxes universitàries de graus i màsters, a més de beneficis fiscals i beques per als estudiants que s'hagin de desplaçar del seu lloc de residència habitual. Els ciutadans amb renda mitjana podran deduir-se els interessos de la hipoteca variable del seu habitatge habitual fins a un màxim de 250 euros. Perquè la rebaixa fiscal de l'IRPF que proposa la dreta, la deflactació que en diuen, o les rebaixes d'unes dècimes per tothom, suposaria que vostès, senyories, o jo mateixa, ens estalviàssim entre 100 i 150 euros en imposts. Mentre la gent que ha de tirar endavant amb una pensió o amb el salari mínim, la gent que realment pateix per arribar a final de mes, només veuria reduïda la seva càrrega fiscal entre 12 i 50 euros l'any. Aquesta és la traducció del populisme fiscal de la dreta, que oculta la gent que cada retallada de tributs a qui més té la paga qui més ho necessita. En aquest govern no el trobaran aquí. La gratuïtat del tren i metro s'allarga i els usuaris amb targeta intermodal pagaran un màxim de 10 euros al mes.